La vaga dels conductors d'autobusos a escala estatal ha arribat en un moment delicat per a la mobilitat al Camp de Tarragona. El tall ferroviari entre Sant Vicenç i Tarragona ha hagut d'adaptar-se a la jornada de protesta enfocada en l'anticipació de la jubilació als 60 anys. Si des de l'1 d'octubre hi ha 600 expedicions per carretera per cobrir l'absència dels trens, en aquesta jornada són poc més d'un centenar. El govern va decretar serveis mínims del 40% en hora punta i del 20% la resta del dia. Fonts de Renfe asseguren que s'estan respectant pel que fa als autobusos que substitueixen el tren. Tot i això, alguns treballadors han aixecat piquets a la plaça dels Carros, bloquejant alguns busos. Sospiten que les empreses estan fent funcionar més combois dels que marquen els serveis mínims. La vaga també ha afectat els busos interurbans o el transport escolar. Pel que fa als usuaris, molts consideren que els hi ha faltat informació. Tot i això, les afectacions han estat menors del que alguns pensaven. Passa cada una hora o així, i en teoria havia de passar menys 20 i passarà a 15. La veritat és que no sabia molt, me n'he enterat mentre estava venint ara, i pensava que seria més fort. Hi ha hagut un retard de 10 minuts, sempre n'hi ha dos o tres busos a les 9 i 2, a les 9 i 5, però avui només n'hi ha hagut un i això ja ha sigut una mica lent perquè n'hi havia més tràfic. On també s'ha fet notar la vaga ha estat en punts de Tarragona amb molt trànsit d'autobusos municipals, com és la plaça Imperial Tarracó. Els usuaris expliquen que la reducció de freqüències ha provocat aglomeracions i alguns busos no paraven perquè ja anaven plens. Després d'esperar sense èxit, alguns han provat sort amb els autocars de l'estació de busos, però el resultat ha estat el mateix. Normalment agafem el de l'AMT que para a prop de la universitat, que és el 41, però com no parava ningú i tampoc ha passat ningú, anàvem a agafar un que és d'aquí, que és el de Valls, Plana, que para a prop de la universitat, que és a la Nacional, però tampoc està passant. Comissions Obreres i UGT són els principals sindicats convocants i preveuen més jornades de vaga si no s'assoleix un acord. Seran els dies 11, 28 i 29 de novembre i els 5, 9 i 23 de desembre, però obren la porta a una possible vaga indefinida un cop superades aquestes dates.